Bon dia a tothom. Benvinguts des de Catalans al Món, que volem donar aquests petits seminaris, que seran seminaris que seran repetitius, i a continuació comencem amb el que és la ciberseguretat informàtica. Teniu en compte que aquestes petites pauses que us donarem realment és per no tenir por, sinó anar més segurs pel món, d'acord? El temari es basa en introducció a la ciberseguretat, routers, tasques bàsiques, virus i antivirus, després antiespies, tallafocs, VPNs i anonimat, navegadors segurs, certificats i complements on-off. El correu segur, d'acord? Compres segures a internet i hi ha una opció que és comprovar seguretat a la pràctica. Aquesta és perquè vosaltres mateixos, amb tots els punts que veurem avui, podreu practicar a quin nivell de seguretat esteu i aplicar el que creieu que s'ha de modificar com a nou. D'acord? Bé, què és la ciberseguretat? Com el seu nom indica, la ciberseguretat és un conjunt d'eines, conceptes, salvaguardes, directrius, mètodes, que el que fem és protegir els actius d'una empresa. Quan diem actius d'una empresa o actius de la nostra casa, no? Qualsevol dels dos elements. Els actius poden ser tant les infraestructures, que són els ordinadors, els routers, tots els elements, com les dades i el programari que nosaltres tenim, no? Dintre del que és, en aquest cas, algun empleat o nosaltres mateixos, d'acord? Les propietats bàsiques de la ciberseguretat són la confidencialitat, la integritat i la disponibilitat. D'acord? La confidencialitat és la propietat de la informació que no es troba disponible o que realment no sigui divulgada. No? La informació la tenim que tindre ben guardada per poder tindre una seguretat que les nostres dades siguin dades bancàries, siguin personals o qualsevol tipus de dada que maneguem ens permeti realment tindre-les amb confidencialitat. Integritat significa que les dades són exactes i no han estat manipulades, d'acord? La informació es pot manipular per tercers i després ens poden trobar problemes. Llavors, la integritat es basa en que la informació que tenim allà emmagatzemada està correcta. I disponibilitat, com el seu nom indica, que està disponible en tot moment i si per A o per B no tenim disponibilitat de les dades, un d'aquests actius està danyat. D'acord? Comencem. Què és un router? Un router és un aparell que permet connectar-nos a un proveïdor de serveis, a l'Internet Service Provider. El que ens permet és poder accedir des del nostre ordinador, mitjans del router, accedeix a el que és realment el que ens dona el servei d'accés, que és una operadora de telefonia, i ens permet utilitzar internet com a eina. Recorda que normalment navegar i cercar no és el mateix. Cercar és intentar localitzar una informació, mentre que navegar és pul·lular per la xarxa, o sigui, poder fer qualsevol servei. Nosaltres podem veure una pel·lícula, podem anar de compres, podem fer qualsevol cosa i això és el que ens permet el router, d'acord? Hi ha tres pautes importants per conèixer, que són canviar l'inici de sessió per mitjans de la clau per defecte, que realment a la part inferior del router hi ha un adhesiu on ens posa el número de clau i com accedir-hi, d'acord? Aquesta és la ID i la clau. El SSID realment és el nom que té la xarxa identificada i s'ha de canviar de tant en quant per poder identificar què és la nostra. Normalment tenen números i lletres, però hi ha alguna gent que li posa nom. No és recomanable posar-li nom perquè és més proper que sigui hackejada, d'acord? I un punt important és desactivar l'accés remot al router. Això què significa? Que nosaltres podem donar l'opció que des de fora entrin a manegar el nostre router. Per suposat, nosaltres tindríem d'estar autoritzant aquesta opció, llavors el que fem és desactivar-ho. Recordeu també que si treballeu amb operadores on tinguin televisió o teniu qualsevol opció a part d'internet, si han de fer algun tipus de manteniment o actualització, el que sí que teniu d'activar de nou aquesta opció. A la part inferior podeu veure que posa una adreça, que el que aquí estem fent és donar una ajuda perquè realment els passwords que normalment es configuren es deixen sense canvi. Llavors aquí teniu una adreça on si mireu veureu que hi ha tipus de routers amb les claus. Llavors és molt perillós perquè realment poden accedir al nostre router sense ningun tipus de problema. Llavors l'únic que necessitareu és poder canviar cada X temps la clau per defecte i, per suposat, el nom de la xarxa que doneu. Què són els virus informàtics? Bé, els virus informàtics, o també es diu malware, fa referència a qualsevol tipus de programari maliciós que tracta d'infectar un ordinador o un dispositiu mòbil, o en algun dels casos, dispositius. Fa unes hores vaig llegir que havien hackejat
un mando a distància d'aquestes eines que donen per connectar-te amb multiplataformes i el que han fet és accedir al mando perquè ell pot enviar senyal però també pot rebre senyals i han intentat modificar-ho i es pot arribar a fer. Han sigut uns anàlisis que han sigut bastant interessants per saber que no estem tan segurs amb el concepte de les IoT, l'Internet of the Things, que avui en dia tothom té un altaveu, té qualsevol aparell connectat a internet que pot fer mil i una cosa, però també pot ser un forat si no tenim un bon control amb el router, d'acord? Què és el malware? L'abreviatura del programari maliciós. Realment és un software, o en aquest cas programari, que és perjudicial i està realment destinat a que, sense que ens enterem, poden accedir al nostre ordinador, canviar paràmetres, accedir a dades personals, inclús bloquejar-lo, d'acord? I els tipus de malware, aquí teniu uns quants, no són gaires, però són els més representatius. Està l'spyware, que és un programari espia, que realment quan tu accedeixes a determinats puestos vas deixant un rastre, vas deixant temps, vas deixant fulles que vas veient i l'spyware el que fa és analitzar-ho i després enviar-ho a l'origen que ha instal·lat aquesta aplicació, aquest programari. L'adware no és més que software publicitari. Si tenim un bon navegador configurat, el que ens permetrà és que aquest adware no funcioni. De totes maneres, hi ha alguns periòdics o entitats que necessiten tindre l'adware perquè és la publicitat el que els dona entrada, d'acord? Phishing. Tant el phishing com el ransomware estan a l'ordre del dia. Phishing és suplantar. Fan simulacions de portals on et poden donar a entendre que allò és original i realment estan suplantant per intentar robar-te la teva clau i l'accés a aquest tipus d'entitat. Normalment són entitats bancàries o es poden fer de qualsevol tipus. Realment les bancàries són les que més s'estan utilitzant. D'acord? Troians no són més que unes eines que s'inserten dintre dels nostres ordinadors i el que fem és com passava Troia. Tenim un programa dintre del nostre ordinador que està a punt d'esclatar perquè realment el que ens faran serà, podem dir d'una manera eleganta, des del nostre ordinador fan que es connecti amb un altre ordinador remotament i puguin, sense que nosaltres ens donem compte, emportar-se les dades. D'acord? L'important és entendre que això, quan entrem una mica amb el tallafocs, explicarem quina és la funció del tallafocs amb aquest punt també. Ransomware, per suposat, és segrestar la informació. Aquí volen que nosaltres paguem, normalment es fan bitcoins, i el que s'acostuma a fer és demanar un segrest de dades i de dades xifrades d'una manera especial perquè per desxifrar-les només poden ells fer-ho. Si no, perds la informació si no tens una còpia de seguretat. Segrestadors de navegador. Això el que fem és entendre que nosaltres estem acostumats a treballar amb un tipus de cercador, tenim una pantalla configurada d'accés sempre i el que fan és suplantar-la perquè realment no és aquesta, sinó que t'obliguen a passar per un, diguem, ordinador que està predefinit igual d'aquesta manera per rastrejar informació, per poder cobrar per trànsit, una sèrie d'eines, que les més conegudes està l'ASC, que és una eina que necessita una eina especial per borrar aquest tipus de software maliciós, no pot funcionar directament amb un antivirus perquè realment no fa aquesta funció. Ens han segrestat el nostre navegador i ens donen una sèrie d'opcions mai manuals, sinó que s'han de fer per programari per desactivar-lo o desinstal·lar-lo. Si ho instal·lem i ho tornem a desinstal·lar, si està dintre de l'ordinador, tampoc ho solucionarem. D'acord? I després parlem de l'enginyeria social. L'enginyeria social és l'única eina que no té mida de contrarrestar-ho. L'única és, podem dir, la part més important, que és el sentit comú. El sentit comú, per exemple, és que hi ha trucades telefòniques de Microsoft i et truquen a casa dient-hi que tens un problema a l'ordinador i que, sisplau, deixin accedir perquè t'ho solucionaran. Això no fa Microsoft i realment això no és normal perquè realment primer paguem i després ens donen la solució i no primer donar la solució i després veurem la broma de la factura quan puja, d'acord? Si realment és només robar informació i dades, bueno, però pot ser que t'arribi una factura d'un país que no tinguis ni idea i realment pot donar problemes. I per últim, l'spam. L'spam estem acostumats, estem rebent molta informació i realment quan un servidor rep spam significa que l'estan atacant per una manera o una altra. Els correus electrònics arriben uns apuntadors petits que es diuen spam i en el moment que arriba és fer-li una ullada, no acceptar i, per suposat, mai contestar a l'spam. Li ha tocat un número de loteria, qualsevol opció que veu que no és correcta,
directament a la paperera de reciclatge. D'acord? Com es solucionen aquests problemes? Bé, solucionen amb els antivirus, que poden ser una de les eines, hi ha diverses, però realment l'antivirus és un programa informàtic amb la missió de protegir els nostres dispositius. El mateix que hem dit, el que fem és protegir l'ordinador, la tablet, el portàtil, qualsevol de l'eina que tenim. I les solucions poden ser de dos tipus, una gratuïta i una de pagament, d'acord? La de gratuïta o de pagament, la diferència més important és que les gratuïtes no s'actualitzen, mentre que les de pagament sí. Això què significa? Que nosaltres, en el moment que és gratuït, fins al dia que ho instal·lem, el motor continua funcionant, però realment el gestor de base de dades només arriba a aquella data, d'acord? Mentre que si fem de pagament, el que fem és cada X temps es van actualitzant, normalment és diari, i el que fan és, tenim dues opcions, que és tindre el motor i tenim la base de dades. El motor analitza amb una data i automàticament l'inclou en la base de dades i aquí dintre, si això es va actualitzant, els virus que van sortint diàriament probablement el solucionar quasi un 99,9%, d'acord? Que és la part important. I la part inferior, que són les suites avançades, això és quan, a part d'un antivirus, vol tindre protecció de la càmera, protecció del micro, navegar d'una manera segura, una sèrie de paràmetres, tenen un cost molt més alt i realment és important. El que sí que teniu de tindre més o més en compte que realment el cost d'un antivirus anual és un cost molt baix, aproximadament amb uns càlculs de 25 a 40 euros, que és el que val la llicència anual. Estem parlant que igual cada dia paguem un 0,006, per exemple. O sigui, val la pena aquesta eina i pagar-la per estar molt més segurs. D'acord? Què són els tallafocs? Com hem dit abans, el tallafocs realment és com un element que està dintre del nostre ordinador, pot ser per hardware i pot ser per software. Quan parlem per hardware és un aparato que es posa a part i fa que connectem els nostres dispositius a partir d'una sèrie de components, una infraestructura, però dintre de l'ordinador també ve el que nosaltres entenem és el tallafocs de sistema operatiu, que és bastant interessant de conèixer que està activat, d'acord? Teniu en compte que el tallafocs és un element de programari que el que fa és controlar les comunicacions. És una manera molt fàcil d'entendre, és com un policia que ens permet donar accés o no donar accés. Hi ha una part important aquí en la diapositiva, veureu el ciberdelinqüent que està trastejant per intentar accedir al nostre ordinador i al mig hi ha el tallafocs, que realment és un component que té realment molta importància perquè els ports dels ordinadors, si no es tenen tallafocs o no tenen sistema de protecció, estan oberts. Imagineu que teniu una casa amb 65.535 portes, tal com sona, on realment només utilitzareu les bàsiques, el port 80 per lo que és HTTP, el 445 per una altra opció, el port 21, tots aquests ports estan utilitzant un software que per allà entra i està autoritzat, però el resto de ports estan oberts. Llavors poden entrar sense ningú tipus de problema. Us recomano que tingueu el tallafocs actiu i sobretot anar revisant de tant en quant si hi ha alguna modificació que demana el sistema. Què són les VPNs? Bé, les VPNs parlen una mica de l'anonimat. Aquí amb la diapositiva podreu veure que hi ha un ordinador, hi ha un VPN, hi ha el cloud i després hi ha un altre ordinador. Realment, les VPNs el que fan és poder connectar ordinadors d'una manera molt segura dintre d'internet. És com si portessin un tubo i dintre de la informació està xifrada i només és capaç de llegir-lo a l'origen i al destí. Això apareix una mica amb el que és el xifrat, el que és la clau pública i la clau privada. Realment són dues eines que nosaltres no les coneixem perquè estan dintre del xifrat i la clau pública és la que tothom té per poder enviar la informació, mentre que la clau privada només la té el responsable de rebre aquesta informació. Si nosaltres enviem unes dades xifrades d'una manera o encriptades d'una manera amb un destinatori que no toca, realment no la podrà obrir. Això és realment el més important de les VPNs. Hi ha gratuïtes, hi ha de pagament. Realment, si necessiteu tindre molta confiança o teniu dades importants, compreu una VPN o feu proves sobre VPNs que no siguin explotades ni gratuïtes al carrer. A la part de dalt veureu que tinc un dibuix que es diu Tor, que és la primera xarxa coneguda anònima, però només per saber que la Tor és podem dir, el navegador per excel·lència de l'anonimat. S'utilitza sobretot per quan volem treure informació o llegir informació sense que sapiguem què estem llegint. No és il·legal, per suposat que no, però és totalment anònim. És molt interessant saber que aquesta xarxa, al moment que et connectes, passa per diversos punts del món
i simula que estàs navegant, pots sortir des de Noruega, França, Itàlia, i igual té un botonet que et diu vols navegar des d'Itàlia, li fas un clic a Itàlia i automàticament ja estàs navegant per al món sense deixar rastre. No sé si a vegades haveu dit que no podem localitzar el rastre, possiblement utilitzen aquest tipus de navegador per no deixar, com el seu nom indica, rastre. Llavors, l'VPN i l'anonimat és important perquè normalment funciona xifrat, i el xifrat és interessant. A baix us he deixat una adreça que posa VPN gratis, perquè veieu, en aquest cas és per Microsoft, perquè veieu una mica com funciona. De totes maneres, si teniu opció o possibilitat d'instal·lar un VPN, feu-lo, perquè avui en dia, amb les comunicacions, avui en dia, els programes que són RAT, d'assistència remota, tipus Anides o TeamWeaver, que són software molt bo i utilitzat per això, però amb possibilitats de fer manteniment i que tinguis el consentiment d'ambos, tant del tècnic que entra o de l'usuari que necessita suport, realment s'estan fent xarxes VPN que no són VPNs per treball remot. Llavors la informació no funciona correctament perquè no va xifrada. Simplement tens un sistema de transport on la informació que tu li envies rep el destinatari, però si posen al mig alguna que es diu MITM, que és The Man in the Middle, que realment és un ordinador al mig que està filtrant totes les dades, si poses les teves claus sense xifrar, és un perill perquè et poden robar dades. Tenim en compte que les dades bancàries normalment és molt difícil perquè entreu en una zona especial dintre del banc si realment l'entitat bancària té l'aplicació feta, que normalment ho fan. Es demanen la doble autentificació, que és una cosa important de saber, ens envien un missatge per dir que som nosaltres i després un número per després validar-ho. Això seria la forma correcta d'operar. Les VPNs funcionen a nivell intern i amb sistema de xifrat. D'acord? Ara parlarem del que és el complement de Firefox. Firefox és una de les eines que es pot utilitzar perquè realment tenim navegadors de diversos tipus. Tenim Chrome, tenim Firefox, tenim Opera, tenim Edge, tenim l'antic Internet Explorer i la pregunta del milió és quina és la millor. Cada un s'acostuma a treballar amb unes, però podem dir que Firefox és el que més anonimat té, d'acord? A ser una aplicació de GNU, de software llibre, hi ha gent que ha anat posant informació i creant coses i realment és tot un compendi de programadors que fan eines i a part complements. Els complements és la part més important perquè podem navegar d'una manera totalment confiable, però necessitem unes subeines o complements que ens poden ajudar que aquesta navegació no ens doni sustos. No? Realment, aquí on ho posa des mozilla.org/s Firefox, realment és tan fàcil com posar dintre del cercador que esteu acostumats és complementos per Firefox de lo que sigui, de proxy, de bloqueig de hijacking, qualsevol eina, ell us presentarà les que són importants. Jo us he posat amb aquesta diapositiva una opció que són els paràmetres bàsics, no? Per entendre el que és les galetes. Tots sabem el que les galetes, el que és un software que es col·loca dintre del nostre ordinador, que gestiona el que fem, el que no fem i dona una informació al que té instal·lada la galeta. No sé si us heu donat compte que les pàgines web ara han canviat per normativa, sobretot a Europa, que tenim d'acceptar quin tipus de galetes tenim, però és bastant complicat entendre quina és la una, quina és la de tercers. Llavors, el que diem, accepto totes les galetes. Llavors, el que estem fent és que qualsevol ordinador que té accés des d'aquella web pot entrar dintre del nostre i deixar-nos la galeteta. No? El contingut que fa seguiment és el tracking. No sé si us heu donat compte alguna vegada que si mireu una informació al cap de 2 dies comenceu a rebre informació de lo que heu vist, i com ho fan? Doncs es fa amb el que és el tracking, que és aquesta opció. No? Després, els miners de criptomonedes, ara no sé si sabeu que les criptomonedes estan MakerDAO. Des del 2009 van començar a fer-ho i llavors el que necessita és minar. El teu ordinador té un software que és maliciós i està fent de miner per un tercer. O sigui, utilitzen el teu ordinador, la potència del teu ordinador per generar cèntims ells. També ho tenen antibloquejat, d'acord? I generadors d'empremes digitals és per treballar sobre certificats. A la banda dreta tenim el Hox VPN Proxy, que aquest és podem dir, un gestor per anonimat. D'acord? Aquest, el que us deixo, té trànsit, de limitació de trànsit. Si realment necessitem tindre un proxy una mica més potent, tindríem de tindre un de pagament, que seria molt més segur, però si la informació és puntual, val la pena conèixer-la. El que és molt important que tingueu és el Malware Browser Guard. El Malwarebytes, que és un dels més coneguts, el que fa és, sense que vosaltres ho sapigueu quan està complementat o està introduït dintre del navegador, en aquest cas de Firefox, el que fa és, si tu entres en una pàgina que no té nivells de seguretat, ell te la bloqueja, ja ni et deixa entrar. Llavors és una manera bastant
segura de veure que algo que tu no sabies si tenia confiança sí que ho té. També hi ha algunes pàgines que no tenen aquest nivell de seguretat, però qualsevol d'aquests complements es pot activar i desactivar. Si realment sabeu que la pàgina aquella és de confiança dintre dels paràmetres, doncs desactiveu aquesta opció, recarregueu la pàgina i podreu accedir-hi. I després tenim el Cookies Autodelete. Aquest és una eina que és recomanable d'instal·lar perquè tu pots configurar les cookies realment molt potent i ens permetrà gravar o borrar les cookies que volem mantindre. Després, a l'últim, tenim l'OSI Server Anti-Bootnet. Aquest és una eina perquè nosaltres no formem part d'una xarxa de boots, que realment el que fem és ens han virat a l'ordinador, ens han posat un software maliciós i estem formant part d'una sèrie d'ordinadors que estan treballant per tercers, perquè ens entengueu, no? Llavors, les pràctiques de correu segur serien aquestes. Primer, veure el remitent. El remitent normalment sempre té una lògica que és el nom i el domini. Per exemple, si tenim catalansalmón.com, doncs realment, si és sergi@catalansalmón.com, sabeu que és ell, però si posa Dirac, compra, vendes, tal, @catalans.org, hi ha coses que no ens quadraran. Sempre tenim de tindre la idea de que el remitent és visualment el primer impacte que tenim de mirar. Podeu veure l'adreça i el domini. Si el domini no us quadra i ve d'un usuari que coneixeu, ho esborreu i us poseu en contacte amb l'usuari perquè igual no ho sap que li han birlat o li han sostret o li han exfiltrat la base de dades dels seus contactes. D'acord? Inspecció d'enllaços. Realment, les inspeccions d'enllaços el que fa és veure que el pulse aquí no és correcte, o sigui, això és el que es diu el happy click, que la gent està acostumat a fer clic quan diu pulsa aquí, a veure què passa. Doncs aquesta petita premissa pot ser donar-nos problemes, d'acord? I això és també molt important, perquè l'enllaç normalment envien una petició a un servidor que comença a fer coses, entra informació dintre del nostre ordinador si l'antivirus no està activat o si l'antivirus és vell, i pot que a partir d'aquest enllaç t'entri un ransomware. És com realment s'acostuma a fer, d'acord? Teniu en compte que els enllaços normalment venen sueltos, o sigui, és una direcció, però també podríem tindre que dintre del nostre correu electrònic arribessin documents adjunts amb una extensió que no té. No accepteu res d'aquest tipus, d'acord? Antimalware. Bé, el més important és que el correu tingui un sistema d'antimalware. Normalment ho fan els proveïdors de servei, que són els que realment ens donen el servei de correu. Si teniu un altre tipus de correu electrònic on realment no tingueu aquesta solució, tindríeu de posar-li mida per poder fer-ho, d'acord? El més important, posar contrasenyes robustes, xifrar el correu electrònic. Quasi totes les eines, tant de web com d'aplicatius, tenen l'opció de xifrar el correu. És important d'activar-ho si la informació és com una mica delicada. I mai respondre a l'spam, com us he dit, no? Realment és un ganxo perquè la gent caigui. Desactivar l'HTML. HTML és una eina que qualsevol navegador utilitza i a vegades dintre de l'HTML, en aquest cas la versió 5, es poden fer coses perquè l'ordinador perdi confiança, d'acord? I algo important, si no treballeu o envieu correus dintre d'una organització i han de sortir a fora, hi ha diversos, us recomano que agafeu el CCO perquè és amb còpia oculta, com còpia oculta, i realment aquí a Europa tenim una normativa que no podem donar informació a tercers sense autorització. Llavors, aquesta és una, i la següent és que hi ha molts usuaris que fan multienvios amb moltes persones i el propi servidor del correu electrònic ho dona com llista negra, i et posen en una llista negra que per sortir és una mica més laboriós i complicat. D'acord? Aquests són els passos més importants. Com podem identificar un correu maliciós? Aquí l'exemple podreu veure que és molt fàcil. Posa rural via, en canvi al principi posa so, rural via MSG, SMS, un número, skynet.be, mare de Déu, què és això? El domini és Skynet, estem parlant de rural via, aquí estaríem esperant rural via o cajarural.com. Com això no té bona pinta, doncs continuem llegint. I llavors, clar, aquí hi ha un paràmetre que us he posat aquí en vermell que posa haga clic para verlo en un explorador web. Aquí realment el que fem és, des d'aquí, accedirem al sistema sense protecció del cercador, del navegador, perdó, a dintre, i el que farem és algo tan senzill com saltar-nos totes les proteccions i possiblement ens infectaran el sistema, d'acord? I aquí baix on posa haga clic aquí, això és el que diem el happy click. Per què? Perquè si faig clic aquí, que posa estimado cliente, mensaje, bueno, si som de caja rural podem picar, però com ho fan amb tot tipus
d'entitats bancàries, pot ser que algun dia t'arribi de la teva entitat bancària, que és una suplantació, que en aquest cas és un phishing, però no ens donem compte fins que tenim el problema, d'acord? Després tenim una opció que és molt interessant d'entendre, que és els correus maliciosos fets per Nevis amb correu adjunt, d'acord? Aquí podeu veure que la informació que tenim és Marideva Cliente, un domini raríssim, va a una direcció d'un usuari i el que ens està dient realment que ens estan regalant per €1 a casa 21 càpsules compatibles amb Nespresso. Hosti, quin regal més maco, no? I a sobre hi ha un fitxer TXT que realment no és un fitxer TXT, TXT significa texto pla, però perquè un fitxer texto pla tingui 286 bytes ha d'haver-hi alguna cosa dintre més, d'acord? Llavors, aquí s'està veient que aquest correu no té bona pinta. Té un happy click, veieu que aquí està el happy click, que realment aquí us he posat la direcció. Quan fem clic aquí, realment, imagineu on anem, no? martinezrurales.com, o sigui, una adreça massa sofisticada per ser només un departament de suport. Això ho fan el que són els Nevis, que són un tipus de hackers, ja no podem dir hackers, sinó d'usuaris, que el que fan és intentar robar informació d'una manera molt senzilla, d'acord? Són els denominats Nevis. Els correus electrònics sempre acostumen a portar el que són els arxius maliciosos, que el que acostumen a fer és suplantar i fer coses que no deuen fer, d'acord? Llavors, si nosaltres rebem arxius tipus ZIP o tipus RAR d'un origen que no sabem on va, no obrirem, per suposat, ni documents de Microsoft Office, que el que normalment quan obres un document d'Office et diu protegido con macros, desea desactivar-lo, no, ni per casualitat, si no sabeu que l'origen és completament fiable. I també està una mica més separat a baix, que posen arxius PDF i imatges de disc IMG i ISO. Això són per temes de sistemes operatius. Tot això pot portar un convidat que no ens agradaria tenir a casa, d'acord? Llavors, aquesta és una manera d'amagar-ho. També hi ha una opció que és l'esteganografia, que és un software que a partir d'una fotografia, quan fas clic per veure la fotografia, fer-la més gran, realment el que estàs fent és executant una aplicació que ja la tens dintre de l'ordinador i et carregaria qualsevol tipus de programa maliciós. D'acord? Compres segures a internet. Bueno, per poder comprar tenim de tindre unes idees clares. Primer, tenir un certificat digital. El certificat digital significa que tenim algun tipus de pagament que està relacionat amb una entitat bancària on podem fer les transferències de pago i sempre validades per ells. No mai accepteu una pàgina web que us demanen el número de tarja, quan caduca i el número posterior on està un còdic de 4 dígits. No, mai això ho acceptarem perquè no és lògic. El sistema de pagament no ha de funcionar així. Ha d'haver-hi una entitat al mig que validi que l'entitat que està venent un producte és fiable i el que està comprant aquest producte té un sistema de seguretat que això no li permetrà, en un principi, que li robin informació o cèntims, que poden ser les dues coses, no? Primer, mirar que la informació de l'empresa sigui correcta, estigui en línia i poder veure, sobretot amb els foros, saber que l'empresa funciona i està tractada, que els preus mai siguin molt desorbitats. Si esteu buscant un producte que té un preu i arriba a una pàgina que no té massa bona pinta, però bueno, és més barata, igual és un productor petit i t'ho venen per una quarta part, penseu que igual hi ha algú raro aquí dintre, d'acord? Els preus és algú bo també de mirar. L'aspecte visual, o sigui, que la botiga tingui una línia correcta del que s'està fent, que els mètodes de pagament siguin com han de ser, amb transacció, que et demanin autentificació, que entris amb el banc, que et demani la validació, això és el correcte. Que portin segell de confiança. El segell de confiança poden ser dues coses. En un principi, que portin l'HTTPS, que és una eina que està al navegador, a la barra de direcció posa HTTPS i al costat hi ha un clauer tancat. Això significa que és un correu segur, mentre que si aneu a alguna botiga on posi HTTP, no feu ninguna transacció perquè realment aquella web no està protegida amb seguretat. D'acord? Això és molt important. I després també una altra manera de definir si compraré o no, miraré, revisaré, és mirar les opinions dels usuaris, perquè a vegades en algun fòrum diu no compris aquí perquè et diuen que val 4 vegades menys, però realment et donen una quarta part del que tens, o sigui, pots comprar un altre lloc. Això està passant, no? A vegades la informació que us posen no està massa clara dintre de la web i tu piques perquè ja has pagat. I com has pagat, doncs ja en un principi és més engorrós tornar els cèntims, tornar el producte i la gent acostuma a estar, podem dir, enganyada, però no poden fer gran cosa més. D'acord? Llavors, què és important per fer compres segures a internet? Per suposat que estigui xifrat la pàgina, que les nostres contrasenyes siguin robustes per poder accedir-hi, que tinguem el tallafocs que no ens farà ningú
ninguna entrada no autoritzada, poder tenir el correu de resposta segur, poder tenir l'antivirus, tindre la protecció de Wi-Fi, la informació de dades crítiques. Les dades crítiques és una cosa bastant oberta perquè no sabem mai quines són les dades crítiques de cada un, però realment jo us recomano que si guardeu informació important no estigui en una carpeta que sigui confidencial, poseu-li un altre nom, d'acord? I sobretot tindre un duplicat fora. I realment és aplicar una política de seguretat i el més important, fer còpies de seguretat regulars. Si cada vegada que feu alguna nou i és important fer una còpia externa o amb un cloud, jo us recomanable fer-ho amb un aparato extern i realment és molt recomanable. Per lo que fem nosaltres, les empreses ja tenen els seus sistemes informàtics, ja tenen sistemes de còpia de cloud automatitzats sobre sistemes NAS, però el que estem fent és aprendre a protegir-nos nosaltres. No? I quasi per acabar, veieu que hi ha tipus de hackers, tenim el Black Hat, el Grey Hat i el White Hat. Són els tipus de sombrers, en aquest de barrets, perdó, que el que fem és que el Black Hat és un hacker que la seva missió és robar informació i després demanar segrestaments o simplement robar informació per tercers. Si passa a ser un cracker, significa que després de robar-te les dades te les destrossa, et pot inclús espatllar l'ordinador. I després estan els free hackers. Els free hackers no són més que són especialistes en seguretat on tot el hacking que abans es feia amb el PC es farà amb el mòbil, d'acord? El Grey Hat és un tipus d'usuari que l'únic que vol fer són malifetes per després, en determinats foros, explicar que ells han fet allò o han fet això. Realment, si ets anònim, poca finalitat serà. No? I el White Hat és la part més important, que són especialistes en seguretat informàtica, que el que fan és aplicar tot el que fan els Black Hats per protegir les empreses, d'acord? Són els CEH, tot el que és l'ethical hacking, que són eines que ens permeten protegir empreses i protegir actius, que és l'important. No? La part inferior veieu que és el Neubis no és més que un usuari que ha fet una trastada i a veure què passa, i el hacktivista no és més que una persona que utilitza les xarxes d'una forma lícita o no tan lícita, però realment per programar un tipus d'estat antisocial que no està conforme amb la societat i realment el que estan fent és demanar informació o donar informació que alguns països o entitats no volen que surti a la llum pública. D'acord? Per acabar, gràcies pel vostre temps. Espero que us hagi agradat. Us esperem en uns altres seminaris que tenim previstes amb el Sergi i, sobretot, l'última part de la pràctica, proveu què és el que no teniu, el que teniu que aplicar i realment agrair-vos que estigueu aquí i fins una altra vegada. Gràcies.